Molta gent em demana quina és la crema més bona per treure les taques del sol, perquè a la cara em van sortint les taques amb l'edat i tal, no? Realment, la majoria de cremes despigmentants són eficaces per treure les taques del sol, però la persona que té taques del sol, el que li agrada normalment és el sol. I llavors el que és molt comú és que a la persona a l'estiu li tornin a aparèixer les taques perquè s'exposa al sol. Jo això ho comparo una mica amb el règim. No perdre pes és bastant fàcil, però si a una persona li sobren 20 o 30 quilos, vol dir que li agrada menjar. I llavors, què farà aquella persona quan s'acaba el règim? En general, tornar a menjar. Per tant, quin és el règim que millor funciona? Bueno, tots funcionen. Lo difícil és quan s'acaba el règim mantenir el pes, perquè és que el que té sobrepès vol dir que li agrada menjar. I amb les taques passa una mica el mateix. El que té taques li agrada el sol, si no, no en tindria. Per tant, després del sacrifici de fer el tractament i protegir-se i evitar el sol, aquella persona a l'estiu què farà? S'exposarà al sol. Ell intentarà protegir-se o farà veure que es protegeix per tenir la consciència tranquil·la. Però si s'exposa al sol, les taques tornen a aparèixer. Per tant, no és quina crema és bona per evitar les taques del sol, sinó quins hàbits hem de canviar per tal de que no ens tornin a aparèixer les taques del sol.